amics i amigues del Mas de Barberans. Jo sóc la Sílvia. Alguns de vosaltres ja em coneixeu, clar que sí, perquè em vau convidar a fer el dimoni en vosaltres. Vaig xalar molt, per cert. D'altres ja mos coneixerem, no patiu, que ja tornaré. Avui estic aquí perquè vos vull dir una cosa. Però ai, espera, em sembla que m'he equivocat. Em sembla que no toca dimoni avui. Ara vinc. Ja esteu aquí. Ai, perdoneu, és que estava llegint. Clar, d'això és del que jo vos volia parlar, de Sant Jordi. És Sant Jordi. Tot i que enguany és un Sant Jordi una mica estrany, molt estrany, tots tancats a casa, com si hi hagués un drac per aquí als carrers que mos vol espantar i mos vol fer mal. Però jo el que us vull dir és que hem de celebrar igualment el Sant Jordi. Hem de mirar de passar-ho bé. Ja sé que enguany no tenim llibres nous, potser els tindrem més avant, o potser no tenim les roses. Mira, jo no he trobat una de roba. Però el que hem de fer és remenar llibres, remenar, buscar aquells llibres que tenim per casa i compartir-los, si voleu. I aquí vos demano una cosa important. Si veieu a casa el papa, la mama, els iaios, que estan una mica tristets, una mica amoïnats, és normal, que és molt dur el que està passant, però també hem de mirar de passar un bon rato. Jo el que us proposo és, busqueu algun llibre que us agrade i poseu-vos en la gent gran i compartiu-lo, llegiu-lo junts un ratet, o mireu-ne els dibuixos, perquè hi ha alguns llibres que tenen dibuixos fantàstics, preciosos. N'hi ha d'altres que a mi no m'agrada mirar-los de nit, perquè m'espanten, comencen a sortir dracs i a mi això m'espanta una mica. N'hi ha d'altres que els obris i comencen a sortir històries de dins, un munt d'històries. Ostres, ara he tingut una altra idea. Ara vinc. Exactament, això és el que vos volia dir. Que heu d'aprofitar les històries que surten dels llibres, perquè en surten de fantàstiques. Mireu, aquí tinc jo un castell. I en comptes de llegir el llibre, el que faré és explicar-ho. Podria explicar el que tinc més a mà, el que toca avui, la llegenda de Sant Jordi. A la manera clàssica, per a començar. A veure, allà tinc el drac, tinc un mussol, però no us ho cregueu que és un mussol, és una princesa. I haurem d'anar a salvar la princesa. Qui anirà? El cavaller valent, cavaller Sant Jordi. Me converteixo en Sant Jordi i ja puc anar a caçar el drac. Nyap! T'he agafat. Però un moment, també puc contar la història d'una altra manera. Ves que no fos Sant Jordi el que estava a la cova, que el drac se'l volia menjar. Potser era Sant Jordi. I qui vindrà a salvar-lo? La princesa valenta. Ara he de ser una princesa. M'emporto el ganivet, m'emporto la malla per a caçar el drac. Hauré de lluitar. Fuig d'aquí, drac, fuig. Ja està. Ja l'he agafat. O ves que no ho puc explicar d'una altra manera encara? Potser es van fer tots amics i va ser gràcies al drac que vam poder fugir cap a un altre país a començar una nova vida, el príncep i la princesa. I van marxar. Molt bé, amics i amigues. Això és el que vos volia dir, que sobretot deixeu volar la imaginació, que xaléssiu molt, que us cuidéssiu molt, per favor, i tota la família, i que mos verem molt aviat. Una abraçada i molts de besets. Adeu!